Hola, bona tarda. Si us sembla, doncs, començarem amb la xerrada sobre l'humor gràfic a les transicions, perdó, a les generacions top. A veure, quan estàvem preparant el tema de l'exposició i de les possibles activitats, doncs, bueno, jo vaig suggerir parlar perquè també coincidia que en aquell temps estàvem fent l'exposició al Alcalá de Henares, a l'Institut que veu de l'humor, una exposició sobre Por favor, que aquest és el catàleg. Hi ha uns quants catàlegs que es distribuïren pel que algú s'ha interessat, doncs ja aquest ja està a la llista per agafar i els altres doncs repartir. La Isabel també està a la llista. Queda un altre, sí que ràpid, ja està. Bueno, el Xavi i tal intentarem aconseguir més. Em sembla que has arribat tard. Bé, havíem fet l'exposició que, com veieu, el títol era Por favor, mucho más que una revista d'humor, i havia i que pensava que era molt oportú dintre del que era tractar a les generacions top, és a dir, com es va viure els moments finals de la dictadura del tardofranquisme, com un element, jo crec que va ser un element bastant protagonista, també va ser l'humor gràfic. I volia portar, passa que m'ho he deixat, confós de papers, el Jordi Amat, en l'últim, em sembla que era el diumenge passat, parlava de Franco, i que aquí havia alliberat la mort de Franco, i deia no els que van continuar al poder, sinó... I llavors feia a la gent, parlava dels sindicalistes, parlava dels universitaris, parlava d'una sèrie de gent que evidentment va ser la que d'alguna manera va fer que el franquisme morís als carrers, encara que Franco va morir al llit, i parlava de la premsa, però no parlava específicament dels humoristes gràfics. Jo crec que això és un fallo, perquè sí que és cert que l'humorisme gràfic s'integraria dins del món de la premsa, però jo crec que va tenir un paper especial, un paper molt significatiu. I és significatiu que amb el final del franquisme és quan comencen a sortir les revistes d'humor, i després és significatiu l'acceptació. Jo suposo, no sé, dels que tenim aquí, que de la majoria tenim una edat, jo crec que si demanés quanta gent comprava la revista d'humor, aixecarien unànimament perquè ho necessitaven i perquè tenia una funció social molt clara. I això està marcat perquè en el context d'aquella època, no sé si se'n recordeu, però l'any 72, si estem parlant d'això del tardofranquisme, al 72 es crea Hermano Lobo. I Hermano Lobo surt amb molta influència d'una revista francesa, que era l'Harakiri, que també va ser Charlie Hebdo en moments de segrestament, quan segrestaven l'Harakiri passava a ser Charlie Hebdo, i que és la continuadora d'ara, la que va continuar amb el temps. I Hermano Lobo va ser una revista més d'humor, no tenia historieta, era humor gràfic, va ser d'il·lustracions i acudits gràfics i també de text. I en aquella revista podeu dir més noms, però jo recordo gent tan potent com el Chumi Chúmez, no tan potent però que va estar també, que era el Summers, i després gent com el Pèric, les portades del Pèric eren molt bones, i gent com el Cesc, amb portades també molt bones, i el Forges. Estem parlant de noms que d'alguna manera, no sé què pensareu vosaltres, que després abans de deixar que parleu us presentaré, que soc molt mal educat i no s'heu presentat. Però són noms potentíssims, i acabo de fer la introducció i després els presento, que després sortiran i apareixeran a una altra revista. Abans que aquesta revista, que és Por favor, surti, l'any 73 va sortir la revista El Papus. El Papus tenia un antecedent que era Barrabàs, una revista sobre humor esportiu, i tenia un antecedent francès que era Reiser. O sigui, de l'Harakiri hem parlat de la revista Harakiri, hi havia un que és Reiser, que va morir molt jove, però Reiser va influenciar a molts, a l'Òscar, a l'Ivà, al Ha, va influenciar a molts dels grans dibuixants. I després hi havia un altre dibuixant que deia Wolinski, que després sortiran que va publicar amb el Por favor. Wolinski va ser un dels dibuixants que van matar a l'atemptat de Charlie Hebdo. Als 70 i pico d'anys continua col·laborant amb la revista Charlie Hebdo i va ser un dels assassinats a l'atemptat de Charlie Hebdo. Va sortir el Papus, i el Papus va ser una de les revistes amb més tirades. No sé, en algun moment s'ha parlat de lectors al voltant del milió, de tirades de 100.000, 200.000 exemplars.
Aproximadament, en l'època bona, sobre uns 200.000. Sobre 200.000. A la setmana. I el càlcul que feien de lectors, que podia ser, doncs arribava en algun moment, podia haver arribat a això. O sigui que estem parlant d'una gran influència. Llavors, l'any 74, doncs surt la revista Por Favor. A l'any 74 surt la revista Por Favor, hi ha un senyor que es diu José Hilario, que havia fet ja diverses revistes, que era un senyor que creava revistes i després les deixava que marxessin, diguem-ne, que funcionessin, i aquest senyor encarrega a Vázquez Montalbán, a Forges i al Pèric, que creïn una revista. Per acabar de situar-nos al context d'aquell moment, quan presenten la revista Por Favor, que era el gener, de fa 51 anys ja, quan la revista va sortir fa 51 anys al febrer, però al gener, quan presenten la revista, Vázquez Montalbán explica que quan està presentant la revista, el delegat del govern es veu que ells tenen la cara seriosa perquè acaben de rebre una notícia i el delegat del govern diu: per què passa això que esteu així quan és un dia de celebració? Diu, és que s'ha confirmat la sentència d'en Borda Puigantic, i llavors el mateix delegat del govern no s'ho creia. Però bueno, la revista va sortir al voltant d'una tirada de 100.000 exemplars i va tirar 60.000, va tenir igual que el Papus. Jo crec que fins i tot va ser més dura, dos tancaments. Jo crec que dos com a mínim. Dos tancaments molt forts, de 6 mesos, el qual vol dir per una publicació és bastant negatiu, és matar-la, diguem-ne d'alguna manera. I en aquest temps vam tenir una revista que deia, en aquell moment va tenir una revista que deia Muchas Gracias, que jugava amb això per intentar cobrir tot, i qual que jo que el comprava no era el mateix, Por Favor, que Muchas Gracias. Però bueno, va sortir això i van fer. I després, doncs, i per això també estan aquí, doncs ells, el 75 es va crear l'equip Botifarra, que va ser l'Alfons un d'ells, dels creadors de la revista Botifarra. La revista Botifarra va ser una revista molt lligada al moviment veïnal, i ja con un contingut de lligar molt el tema de l'humor gràfic al periodisme i amb una certa militància social i fins i tot política. I a l'any 77, va ser o 76, el jueves? 77. 77, no? No m'equivocava, vale. 77 el jueves. Bé, el José Luis Martín, J.L. Martín, va començar a dibuixar a Por Favor. Quan estàvem preparant l'exposició aquesta, doncs vam trobar una historieta que era resumen de los 50 números. El número 100, ¿no? El número 100 números de Por Favor, y la historia estava feta per José Luis Martín. Ell no se'n recordava tampoc de que havia fet aquesta història. I després, suposo que tots recordarem el Kiko el Progre, que sortia al periòdico, i que va ser un dels personatges claus. Al jueves estava Dios, va ser l'altre, i jo encara tinc més carinyo, no sé per què després vas deixar de fer-ho, al Kiko el Jubilata, com li deies? Kiko el Jubilata. Però perquè t'afecta personalment. Exacte. Ens afecta. És una sèrie que vas fer fa uns anys i que... Vam deixar el jueves. Exacte, i en la qual, diguem-ne, el Kiko, el Progre, ja era això, era amb nets i amb tots els tics i les dares dels jubilats. I, bueno, Alfons ja ha dit que l'any 70... Ell havia treballat també a una revista que es deia Matarratos, no he parlat d'ella, però Matarratos va ser també no tan important com les altres que he parlat. Fixeu que hem de parlar de moltes revistes i jo crec que hem d'existir amb molts lectors i que d'alguna manera jo estic aquí també com comissari de l'exposició, per favor, però sobretot com a lector. Jo necessitava jo crec que jo i la majoria de la gent que militàvem, i quan dic militàvem en l'antifranquisme no dic que estiguéssim en una organització nota, sinó que necessitàvem veure que el franquisme es despullava i necessitàvem veure que es ridiculitzaven. Això era una mena d'aliment espiritual que funcionava molt, no? Llavors tu vas estar al Por Favor i després... No, jo no. No, per favor, perdó, està a Matarratos i després Botifarra, i també vas col·laborar amb el Papus, l'època posterior. Sí. I dic l'època posterior perquè l'època posterior és a l'atemptat de la bomba de... A partir de la bomba li van trucar. Us recordeu, perquè la majoria de vosaltres també recordareu, que va haver un atemptat amb bomba a la redacció de Por Favor, que va matar el conserge, el porter, que és el que portava el paquet, i quan portava el paquet
Això va significar també un canvi radical a la revista de Por Favor, del Papus, i després doncs, també un canvi amb el nivell. Però bueno, tu has estat també treballant a la revista del Papus. Per això volia que estiguessin ells també, compartint amb mi, doncs, parlar del que avui es tractaria, que és reivindicar i recuperar la memòria del que va ser l'humor gràfic. He començat a parlar una sèrie de noms, però hi ha moltíssima gent i molt bona en aquells anys que jo crec que van ser molt importants. Parleu ara vosaltres. Era un altre moment històric, és dir, tant cultural com políticament com a nivell tecnològic. És dir, en aquell moment el paper era un mitjà d'abast popular i això ho està perdent, és dir, avui en dia la majoria de la gent jove és que no llegeix pràcticament, ja no revistes d'humor perquè només queda el jueves, em penso, i és dir, la cultura s'ha resituat, és dir, era un altre, i el paper en aquell moment, tant els diaris com les revistes, doncs era una font de cultura popular. I per això va sortir Botifarra, però el que passa és que no sé si m'he d'estendre molt amb aquest tema, però ens hem de situar perquè si no entendrem la importància que tenia. És a dir, breument, per exemple, jo estava a Matarratos i a Matarratos era un moment històric perquè jo era molt jove en aquell moment i els nostres germans grans, els que tenien 2 o 3 anys més que jo, que el Toni Batllori, que el Joma, que el Fer, gent que després va fer una carrera a diferents mitjans, eren precisament l'Ivà i l'Òscar. Sempre me recordaré del dia que arriben al Matarratos i ens diuen ens anem a fer una altra revista. I s'anaven a fer el Papus. És dir, i tots aquells, com deia el Pepe abans, érem una altra generació, ja no érem la generació de postguerra, ja teníem altres influències, ja no érem el Castanys, el Montanyola o el Benejam o l'Escobar, que es publicaven a diaris, feien revistes com el Pulgarcito, etc. Érem una altra generació que, com deia el Pepe, teníem ja una influència diferent. En el nostre cas, quasi majoritari, com has dit abans, d'origen francès. I això ens marcava molt. No només érem joves, sinó que hi havia un altre moment cultural. I la gent llegia TVOs i llegia revistes. I per això, i aquí tallo, és dir, per això neix Botifarra, que d'alguna manera és un TVO de barris, realment era una cosa underground. És dir, Botifarra no pot arribar al nivell de lo que feia el Papus, el Por Favor o posteriorment el Jueves. Nosaltres fèiem 2.000 exemplars que els veníem a mà, els veníem pràcticament tots. Avui en dia fer 2.000 exemplars d'algo és quasi un best-seller, però en aquells temps els fèiem i els veníem com si tal cosa. I clar, anàvem a les associacions de veïns, entrevistàvem a la gent, ens explicava la seva història, fèiem de periodistes i després dibuixàvem el que ens explicàvem. I ja està, després ja el Pepe ja em preguntarà més coses. Bueno, jo diria, el Por Favor representa una mica el cim de l'edat d'or de l'humor gràfic de l'època moderna. Ara jo parlaré de diners, que queda molt lleig, però fins a finals dels 60 normalment un dibuixant no podia viure del dibuix. Normalment. Algú de Bruguera, però normalment tenies una afició i després tenies un treball al banc o en fos. A començaments dels 70, com ha dit el Pepe, l'humor comença a fer-se important perquè l'humor té un avantatge. Quan ja el règim està molt feble en el sentit de que no tenia cap sentit i les elits començaven a pensar que allò s'havia de canviar perquè si volíem estar a Europa allò ja no era presentable, comença una certa oposició als mitjans i els que porten més avantatge són els humoristes gràfics, però els humoristes gràfics tenen l'avantatge del doble sentit, de l'humor subtil, de dir les coses sense dir-les. Quan el Peric, jo què sé, l'any 71 feia el llibre Autopista i et posava que hi ha gent que
que se adelgaza gracias al régimen, però hi ha otros que engordan gràcies al régimen, tothom entenia el que estava dient, però en realitat el censor no li podia dir res, perquè ell hagués dit no, que hi ha gent que el règim li senta malament i s'engreixa, i no l'haguessin pogut enxampar. No? I aquest avantatge és agafada pels humoristes gràfics, i aleshores ve, jo el que dic, l'edat d'or, perquè l'Hermano Lobo és una revista extraordinària. Barrabàs, per mi, és la primera revista, sí, és de caire esportiu, però és la primera revista que fa crítica frontal al franquisme. I direu, home, però si parlàvem de la Porta, perdó, de la Porta, del Port, del Porta, no era? Del Porta. Del Pablo Porta. Del Pablo Porta, sí. No, la Porta no, Encara no estava. El Pablo Porta i tal, però clar, és que els directius de l'esport els anomenava Franco directament. O sigui, Pablo Porta era un senyor que anomenava el Franco. Aleshores, fer conya del Pablo Porta estaves tocant os, diguem-ne, no? I aleshores passa un fenomen molt curiós i és que ve una generació de dibuixants que estan bojos. Vull dir, el que es publica al Papus no es podia publicar. No podia, ni amb la llei ni l'hòstia. Vull dir, el Papus publicava una monja que es masturbava amb un crucifix. Vull dir, això no es podia publicar, es publicava. I jo dic que era una panda de bojos perquè, igual que el Matarratos publicava unes coses sobre drogues i que no... Jo venia d'un altre món, perquè jo era un empleat de banca quan començo a dibuixar l'any 76 i jo em quedava bocabadat de l'atreviment d'aquella gent i de fet et feies una mica valent perquè veies que els altres eren molt valents també, però tu entraves a la redacció del Matarratos i t'explicaven que totes les setmanes anaven al jutjat i pensaves, cony, doncs això no deu ser tan greu perquè si segueixen dibuixant, no? Total, i en aquest moment, aquesta eclosió fantàstica de valoració de la feina de l'humor gràfic, dic, el Por Favor és el cim perquè hi ha el senyor Hilario que fa una revista amb un dream team. O sigui, ell quan es planteja de fer la revista diu quins són els millors. El Peric, el Forges, el tal... Vale, doncs els vull tots. I els fitxa, com es fitxa quan tens calés, diguem-ne, que no sé si Hilario en tenia, però els va fitxar i va aconseguir reunir una revista el millor del millor. No va ser la revista més popular, vull dir, va vendre molt més el Papus i el Barrabàs, però en canvi jo tinc una debilitat per la revista perquè jo quan a mi m'accepten el primer dibuix el Por Favor una mica més em dona un infart, perquè per mi era el súmum de lo que podia ser l'humor gràfic a Espanya i era per mi la millor revista que s'ha fet en el sentit que en aquell moment era absolutament brutal la càrrega que tenia la revista. Bé, una de les idees d'avui és que podeu parlar en qualsevol moment. Nosaltres volem fer una xerrada informal, no estem fent cap acte acadèmic, en tot cas és un acte de celebració de l'humor, o sigui, d'algo que penso que com els ninots, la paraula catalana de ninot ja implica una certa menystament de tipus cultural i que crec que era injust i per això una mica vaig demanar una presentació una mica i aquí tenim per exemple el Cesc, el dibuix del Cesc amb el búnquer és molt... El Cesc, el Cesc és un poeta de la imatge. A veure, m'agradaria parlar una mica dels que estaven darrere, no? Hem dit, per a mi ja... Home, l'Hilario agafa els populars, diguem-ne, el Peric era una persona en aquell moment extraordinàriament popular, havia tret un llibre l'any 71 que es deia Autopista, que era una paròdia del Camino de José María Escrivá de Balaguer i havia venut 450.000 exemplars. Vull dir, es va comprar un pis al carrer Amigó amb els drets del llibre. Vull dir, perquè quan jo dic edat d'or, és que dic edat d'or. Vull dir, allò ja no era només que et podies guanyar la vida, sinó que a més te la podies guanyar bé. Guanyar-se la vida bé és important perquè aleshores ets lliure. Vull dir que el Peric el que tenia és que si no estava conforme amb la seva col·laboració a La Vanguardia els hi podia dir, senyors, això no m'agrada, com tracten els meus dibuixos, adeu. I de fet ho va fer, em penso. Ho va fer, sí, però ho va fer perquè realment s'estava guanyant molt bé la vida.
i ara no sabia que... Bueno, no, parlaven, jo crec que el Pèric per mi, a veure si hi ha per aquí la del Pèric, sí, no ha triat les millors, el Forges... aquesta, Pèric, és una del Pèric, el Pèric és, per mi és la síntesi total, és una, però a més una capacitat irònica tremenda i no només amb el gràfic, o sigui, sinó que també tenia, recordo al Correo Català tenia una sèrie que era un tema de... Perich Match. Perich Match, exacte. Jo el descobreixo al banc, que teníem diaris aleshores, i els dijous feia una columna que es deia Perich Match, que era de frases, imitació de les frases del José María Escrivá de Balaguer, que tenien un nom, màximes o no sé què, i que ell deia que era com el Gómez de la Serna, i introduïa 2 o 3 dibuixos, perquè a més ell pensava que dibuixava molt malament, ell pensava que era... I és mentida. O sigui, al final, vull dir, cada dibuixant dibuixa com dibuixa i de vegades un humor necessita un dibuix més simple i altre més complex. I en el cas del Peric, aquells ninots tan simples eren perfectes per una frase molt, molt, molt sintètica. És que ell no necessitava fer-ho més bé, d'alguna manera. Potser sí que tenia aquest complex. T'he de dir que a l'Iva també li passava el mateix. Alguna vegada m'havia confessat, però ara sí que ho treballaré més, però és que tampoc ho necessitava l'Iva. No, perquè la força estava primer en els textos, però després és que els dibuixos eren molt expressius. Com que eren sintètics, no necessitaven més ratlles ni més perspectives, ja explicaven, ja s'expressaven suficientment bé, i tant un com l'altre doncs és que no calia fer més, doncs és economia màxima d'expressió. Aleshores, l'equivalent a Peric a Madrid en popularitat era Forges. Forges és una persona que als principis dels 70 dins del món costumbrista agafa el món aquest dels funcionaris, de la burocràcia, dels matrimonis rutinaris i tot això, i és extraordinàriament divertit, amb un dibuix també molt limitat, però amb una estètica molt reconeixible. Forges era la persona que estava als cartells de totes les oficines d'Espanya, diguem-ne, no? Sempre hi havia un dibuix que algú s'havia sentit identificat i tal. I després del Pèric, 2 coses. El Pèric té, Isabel, jo no he encontrat ara Elxi, però el del gris que està tocant a la porta i diu top. Top. I després té... No es pot ser més sintètic. No es pot ser, és brutal. I després té un sobre comissions obreres, que són els treballadors, un sobre l'altre, per arribar a la mateixa altura de l'empresari, que és també síntesi total. O sigui, el que estem dient és que no podien no ser mags del dibuix, eren mags de la comunicació. Comunicaven molt bé. I a més, clar, quan tu veus això, el del top, o quan veus aquí el Forges, que reprodueix el que va ser l'alliberament sexual, aquella situació de trobar que es trobaven molts de nosaltres que es trobàvem en aquestes històries... Sí, que tots parlàvem del Kama Sutra i no sabíem què era, però... Tots feien bromes del Kama Sutra. El Forges en el tracte personal era una mica així també a vegades. És a dir, era bastant divertit, no feia aquests acudits, però realment era un tio molt... Així com el Peric no era gens divertit. El Peric era soso com ell sol. Jo crec que perquè era molt tímid. Sempre he cregut que darrere el que passa és que havia... Però el Peric era un prodigi. El Peric va pertànyer a una cosa que es deia la Goix Divin. Sí. Que era això, gent molt d'esquerres però que es guanyaven la vida de puta mare. Una pasta. Tant que podien estar en el bocatxo totes les nits fins a les 3 de la matinada, cosa que els treballadors no poden fer. Havia una hora, a última hora, quan ja les begudes alcohòliques havien corregut bastant, que el Peric feia un desafiament que consistia en que algú li deia una paraula i ell construïa un aforisme o un acudit o un algo sobre aquella paraula. Això vol dir que tenia una intel·ligència brutal, perquè també dic que ja era a les 3 de matinada, no era a les 11. La inhibició ja estava molt pujada. La gimnàstica mental que tenia, diguem-ne, té una imaginació i una ironia. Jo me recordo que amb l'Alfons estàvem veient una exposició que li van fer al Palau de la Virreina. Al Palau de la Virreina. No me'n recordo. I era, només mirant, era una història d'indis, però era les farines que feies... Ah, sí, crec que era la Virreina. Jo crec que tenien molta imaginació i tenien molt mala llet. Perquè jo crec que és una generació, la de l'Ivà, la del... que si eres molt intel·ligent,
com és el cas, en un col·legi de capellans, dient aquelles tonteries que et deien i amb aquella repressió sexual que hi havia i totes aquelles coses, t'havies de posar de molt mala llet. No? I l'Ivà per mi era el mateix cas. No? Era gent que jo considerava extraordinàriament intel·ligents en un mitjà molt agressius per la seva intel·ligència. I aleshores es convertien en bombes d'humor dur, diguem-ne, perquè era una reacció a lo putejats que havien estat. Aquest és un altre acudit del Pèric. També s'ha de dir que eren generosos, perquè moltes vegades, encara que sí que és cert que guanyaven diners, ells mai deien que no, quan arribava una associació de veïns, arribava un col·lectiu que necessitava ajuda o alguna cosa, ells ho feien gratis. Vull dir que la seva ideologia potser podia ser contradictòria, però és que a vegades és inevitable posar-te a guanyar diners, perquè clar, si a sobre tens èxit i te van pagant... Si fas un llibre i es venen centenars de milers d'exemplars, guanyes diners. Però eren generosos, i el Mázquez Montalbán igual. L'Ivà, que estem parlant, l'Ivà va ser sobretot el Papus, però també Por Favor, el Jueves, posteriorment. Sí. I l'Ivà, doncs, una de les coses que també era, jo quan he estat elucubrant una mica sobre la xerrada d'avui, és cert també que aquesta premsa també tocava les coses quotidianes i també tenia en compte una cosa que era l'assistència de la classe obrera, que després s'ha marginat molt la seva existència. Doncs l'Ivà, per exemple, buscant coses sobre les vagues del general del Baix Llobregat, vaig trobar que feia un acudit, com era? El Papus Notícies, no? Sí, el Papu Diario. O el Papu Diario sobre la vaga de la força. I ell parlava d'això. I quan va arribar la crisi, el Papus, per favor, va reproduir elements del que era la crisi econòmica i com afectava a la gent. Hi ha històries del Vives sobre la crisi econòmica que Déu-n'hi-do, són molt bones. Que són molt divertides, a més, però són molt bones. Sí, Chueca, que avui en dia parles amb gent generalment més jove i alguns ja no saben qui és l'Ivà. I realment a mi em dol molt. L'Ivà després va tenir un èxit de públic amb les històries de la puta mili i en Maki el Tabaja, sobretot en Maki el Tabaja. Sí. Això és el que li va fer. I després va tenir un accident de tràfic que va tallar quan era una persona bastant jove. Tenia 53 anys. I estava en lo més alt. I a veure, doncs nosaltres, en aquella època jo estava, en aquell moment em sembla que estava en el Jueves, i clar, tots érem conscients que ell cobrava més que nosaltres, més que la mitja. Però és que ell, jo crec, i si no que em digui José Luis Martín... No cobrava més, No? Sí, jo feia crec que més sí. pàgines. Vale, potser per això. El gent tenia una política molt estricta de que es pagava per pàgina. Feia més pàgines. Potser cobrava una mica més. Jo crec que cobrava una mica més, crec. Però una mica, no però realment és que ell era un 50% de la revista. El que cobrava molt era dels llibres. Sí. Perquè la primera edició d'un llibre de l'Ivà, del Màquina Baja, feien sempre 30-40.000 exemplars. Sí. Ells venien, si nosaltres veníem 20.000 exemplars, ell venia 40. I clar, és dir, evidentment, tampoc és d'estranyar que cobrés una mica més. Vull dir, és que és lògic. Recordem el que deia abans, per exemple, el José Luis ho sabrà millor que jo, però el Jueves, en el moment bo que està l'Ivà, també arriba, me sembla, o supera els 200.000 exemplars setmanals. No? Puntualment. Puntualment va ser molt puntual? Això va ser amb la samarreta dels Reis i coses vale, o lo de les calces d'aquella senyora. Les calces, per exemple, estàvem tirant 100.000 i només vam obtenir 90.000 calces i vam vendre 90.000 exemplars. Llàstima. Com era aquella senyora, que no me'n recordo? Com es deia la Chavarri. Chavarri. Bueno, vull dir que evidentment li va tenir un pes específic molt important. Molt important. En tot cas, parlant del Por Favor, per no parlar de... Sí, perdó. Tornem al Por Favor. Por Favor té una vida molt curta i molt difícil, perquè tenia uns costos molt alts, no tenia unes grans vendes, però és que a més
li van fotre unes clatellades que a una revista, si la tanquen 6 mesos, o es fot als dibuixants que no cobren 6 mesos, o es fot a l'editor, que els hi ha de pagar, encara que sigui una part, perquè es mantinguin i no té ingressos. No? I per aquesta banda li van fer molt mal. Sí. Va passar una cosa molt curiosa amb el Por Favor, i és que l'Hilario, que és un venedor de catifes, diguem-ne, que és una persona... Era una persona... Bueno, encara és viu, sí. I li he d'anar a portar un catàleg. Jo li tinc molt carinyo, perquè a més, jo soc... Perdona, el Hilari no és també una mica pare del Jueves? Perdó? El Hilari no és també una mica pare de la idea del Jueves? No, una part no, és el pare de la criatura. Per això dic que té més recorregut l'Hilari, a part de... No, l'Hilari, per això dic que jo li tinc adoració, perquè a més era un tio que et tancava en una habitació, t'explicava una història i sortia... Jo parlo una tarda amb l'Hilari a la redacció d'Interviu, em truca, vull parlar amb tu i tal i qual, el seu despatx estava ocupat, em va explicar una història passejant pel passadís i jo arribo a casa a la nit i li dic a la meva dona, deixo al banc, que tota la família es va pensar que m'havia tornat boig. No, és que havia parlat amb l'Hilario. L'Hilario em va explicar una història que era veritat, a més després m'he dedicat a això, però jo no ho sabia, ell sí. Va dir, no, tu t'has de dedicar a això, perquè esto has de fer això, l'altre, el més enllà. És cert la frase que us diu, no sé si te la diu primer a tu o no sé si... Perquè els fundadors del Jueves, ets tu, Tom, Romeu, però per aquest ordre, Tom, Romeu i el becari. Tu. Jo. Vale. Ho dic perquè jo quan faig el Jueves no tinc ni punyetera idea de fer una revista. És cert que us diu, vull fer un pulgarcito, però per gent gran. Sí, és cert. Perquè venia de Bruguera. Sí. Claro. Clar, ell ve de Bruguera, ell era cap de publicitat i dels àlbums de cromos i no sé quines històries. Però ja tenia tota la cosa comercial. I ell primer fa Boccaccio, amb el Regàs. Després fa Barrabàs. Barrabàs està a punt de fer-ho ell perquè el Conde de Godó no acabava de decidir-se i hi havia un Madrid-Barça i li va dir, escolta, o treus tu el Barrabàs amb el Madrid-Barça, que era el moment de treure una revista d'humor esportiva, o la faig jo, i la va fer el Godó, però va ser un èxit. El Papus va ser una conseqüència del Barrabàs i aleshores ell va fer el Por Favor. I quan es va cansar no es va cansar, després del Por Favor va fer Zeta. Ell és el que s'inventa Interviu. Sí, és un personatge especial, I en la història de la premsa. Es baralla amb els de Zeta i aleshores s'independitza i comença a fer revistes com les de Zeta, o sigui, en comptes d'Interviu fa Primera Plana, en comptes de no sé quina eròtica fa Bazar, i aleshores diu que vol fer una revista d'humor. I quan ho explica, hi havia 6 o 7 revistes d'humor al quiosc, que era una bogeria. Bueno, doncs va ser la que va funcionar, amb la seva idea. Sí. Pues això és així, per això jo crec que l'Hilario és un tio importantíssim en aquells anys, i el Por Favor, encara que no va ser una revista molt popular a nivell de tiratge, però en canvi va tenir un prestigi i una projecció que no ha tingut cap altra revista. Això és així. Avui parlem del Por Favor i no estem parlant del Papus. I això va ser perquè ell va aconseguir reunir a lo millor de cada casa i va fer una revista no només de qualitat, diguem-ne els dibuixos, és que a nivell d'impressió, a nivell de... no tenia res a veure amb les altres revistes. Per què? Perquè ell feia coses boniques, que li agradaven. Després, com diu el Pepe, ja es dedicava a una altra cosa. Però fer-les les feia ell. Ja que estem tocant el tema dels empresaris, el Papus ho edita Godó. Sí. Primer sí. Però sobretot el fill, no? Sí. I de fet... Ho edita Godó primer declarant-lo i quan té problemes ho segueix fent d'amagatotis. D'amagatotis. Perquè el Godó allà tenia uns guanys, perquè el Godó el problema que tenia és que els seus amics li deien, però com pots editar això, que esto está lleno de rojos y de no sé qué, y el otro deia, bueno, es que no, sí, bueno, claro. Perdona, era el fill, oi? En aquell moment no era l'oficial conde de Godó, oi? Penso que era el fill. Era el fill. I me sembla que alguna bronca del pare li queia alguna vegada. Sí, bueno, clar, perquè aquesta gent anaven al cercle eqüestre o al club de polo i els seus amics li fotien una canya. Ara és l'actual conde de Godó. ¿Qué haces aquí haciendo esta revista de rojos? ¿No?
Però clar, el tio com de fet, guanya... en el número 0, perquè hi ha un engany així, quan internet surt, Vázquez Montalbán va col·laborar al Papus. No, no és veritat. No, no és veritat. Vázquez Montalbán va cobrar al número 0, al Papus. Sí. I en el número 0 s'escarregava el Nixon. Llavors el Conde Gordó era dels que participaven, diguem-ne, en la campanya de recolzament del Nixon, no? I per tant el Vázquez Montalbán va desaparèixer del projecte del Dionisio, socorra! Sí, aquí... Era molt divertit, allò. Hi ha una anècdota, parlant del Conde, en el llibre de Lluís Foix, que va fer un llibre de les seves memòries de director de La Vanguardia, no? De la mateixa manera que la pressionaven pel tema d'aquestes revistes que feia de Rojos, també el pressionaven pels anuncis de senyoretes, perquè clar, La Vanguardia portava un faix i un dia diu que va anar al Foix, al director, li va dir, escolta, Lluís, això ho hem de deixar perquè, clar, esto no, La Vanguardia és un periódico muy serio y no podemos publicar esto. Tal. I el Foix li va dir, bueno, però ja tenim contractat el trimestre, hem de seguir publicant fins que acabi el trimestre i ja després ho traiem. I ja quan el Conde anava a la porta diu, ¿y cuánto ingresamos este trimestre? Dice, no sé, le dijo, 30 millones de pesetas. Bueno, síguelo haciendo que ya... Ya hablaremos. Es que los principios son relativos, segons quin ambient, els principis... Hi ha un dels temes que hem detectat amb el tema de l'humor gràfic és que era essencialment masculí i molt masclista. Bastant masclista. No tots, però masclista. Per això he ficat ara la Núria Pompeia, que va ser, diguem, a la secció en el sentit... Por favor, tenia les seves contradiccions, però va ser la primer que hi va incloure, també col·laborava a la redacció la Maruja Torres, la Soledad Puerto, em sembla que també, Soledad Balaguer era una de les redactores, i va tenir com la única llavors humorista gràfica que havia. Va haver-hi un senyor a Astúries que seguia l'humor gràfic i va fer un llibre sobre els 100 humoristes i només hi havia una dona, era la Núria Pompeia. En aquells temps, sí. I és la que d'alguna manera havia treballat amb el Vázquez Montalbán i amb el Triunfo. Van fer alguna cosa junts, em penso. La de Palmira. Sí. I després ella treu Mujercitas i col·labora a Por Favor. I no només col·labora amb acudits del Josep Martí, es deia Martí, sí, no? Martí Gómez. De Martí Gómez, uns acudits molt bons, sobre el tema de la banca i tal, que ara no es farien, molt significatius, sinó que comença a tenir les seves historietes, i una de les etapes últimes del Por Favor, no sé de quina és, ara no tinc memòria, passa a ser la redactora en cap de la revista. Jo ja la conec com a redactora, era la meva redactora, era la que li donava els originals. Com va passar? Va haver un canvi d'alguna cosa? Perquè això reconec el que va passar. Sí, com que van haver 2 o 3 terratrèmols, canvis de propietat. L'habilitat que estava explicant abans de l'Hilario és que a última hora li ven la revista a Planeta. I hi ha un fenomen molt divertit, que només és una sospita, però clar, el capo de Planeta era un fatxa, però vamos, d'aquí a Roma, no? Però el senyor Lara, el padre, el fundador, però era més llest que la mare que el va parir. Sí, va fer de peles. Clar, aquesta gent que està en gesta capta quan hi ha un canvi d'ambient, diguem-ne, no? I ells estàvem a l'any 76, 77, esto no dura, aquí va canviar, i aleshores fa una cosa molt intel·ligent, que és comprar el Por Favor, i amb el Por Favor compra totes les, no totes, compra unes quantes plomes molt prestigioses de l'Esquerra. Casualment, però són casualitats de la vida, als anys següents el Premi Planeta anirà a Vázquez Montalbán, a Maruja Torres, a tots els col·laboradors de... Casual. I a partir d'aquí va ser ja un editor de gent de dretes, Vizcaíno Casas, gent d'esquerres, Vázquez Montalbán. I va travessar, diguem-ne, aquesta època que era tan complicada molt intel·ligentment a través de la compra del Por Favor. I llavors és quan anomenen de redactora en cap a la Núria Pompeia. A la Núria Pompeia, sí. I tenia una secció que es deia Mujeres Objeto. Ras.
guion ras. Sujeto ras. Jugava amb aquesta sessió. Una sessió molt, molt interessant i molt bona, amb el tema de la... S'ha de dir que no publicaven, jo ho dic des de l'experiència del jueves, nosaltres tota la vida vam buscar, diu, no n'hi havia. No n'hi havia. No n'hi havia. De que fessin humor gràfic, això, acudits, no n'hi havia. Hi havia grans il·lustradores, grans dibuixants de còmic, però gent que feia acudits, com feien humor gràfic, no n'hi havia. Havia una, a Montse Clavé. Sí, però és diferent. És diferent. A veure, nosaltres a Botifarra sí que vam publicar la Montse Clavé bastant i a la Mari Carmen Vila, perquè el que passa és que la Mari Carmen no feia humor pròpiament dit, i si feia alguna cosa era en humors amb guió d'un altre company, normalment masculí. I la Montse Clavé sí que tenia un tipus d'humor costumista per mi molt maco, molt divertit. Jo amo la ironia. La Montse Clavé és una de les que parla amb l'exposició de la generació. No sé si algú se'n recordarà, perquè... Detinguda per estar a Bandera Roja. No sé si algú se'n recordarà, va durar molt poc, només va durar un any, una revista que es deia Cul de Sac, que van fer, jo crec que era la primera en català d'humor gràfic des de la postguerra fins aquí. És dir, i té una secció molt bona, és dir, per cert que era un homenatge, l'havia començat a fer a Botifarra i després va continuar a Mas Madera, que és una revista més juvenil, que es deia Una pàgina pròpia, que és un homenatge. És dir, i la veritat és que sí, no se l'ha reconegut històricament, tampoc, i és injust i crec que s'hauria de fer alguna cosa. Sembla que es reconeix històricament a cap, no? Abans haveu citat a Cesc. Estic d'acord que havia molt poques, però una que havia, no ens oblidem d'ella, que era la música, molt bona la música. Bastant bona, sí. Feia un humor costumista amb una ironia molt fina. Montse Clavé. Del Florenci Clavé, que era molt bon historietista. Allà hi ha una senyora que demana... Diga usted. Per favor, sí. Sí, no? Hola. Ara sí. Que com que heu donat permís per entrar en conversa i ara estan sortint aquestes dones, jo a la Núria Pompeia evidentment la coneixia, però no a les altres que esteu dient, una de les coses que està funcionant molt ara per rescatar noms de dones és tesis doctorals, treballs de final de grau, etc. Jo no sé si a les universitats que estiguin lligades, a les facultats que estiguin lligades amb el disseny o coses d'aquestes, es poden fer propostes de rescatar aquestes figures, perquè com que ara hi ha noies joves que estudien aquestes coses, i és que és increïble, quan surt un tema, jo ara ja estic pensant, ostres, aquestes dones no estan com oblidades, es podrien rescatar i comença una bola i llavors si podeu fer la proposta de que alguna estudiant universitària pugui rescatar aquestes dones. Sí, gràcies per dir-ho. El Pepe i jo fa temps que estem pensant de fer alguna cosa respecte... L'han rescatat algunes tesis a França. Sí, però no vol dir res, perquè a França van molt més avançats que nosaltres. Però amb el tema de la dona i el còmic i l'humor gràfic, ja no oblits, i està mirant una revista molt interessant que es diu Peonza, que parla del tema per a l'ensenyament, per a professor, pedagogia i il·lustració, i parlava d'heroïnes del còmic i s'oblidava de la Núria Pompeia, però també s'oblidava de Claire Bretécher, perquè quan hem parlat d'una referència per a la gent que feia humor, la Claire Bretécher va ser clau, era un mostre de l'humor. Sí, i además... Francesa, però era un mostre d'humor que influïa i que tenia una visió brutal del tema. I jo crec que va tenir una certa influència també amb els... Jo crec que sí. I a més una cosa, doncs no queies en la distinció de dir si és home o dona la que dibuixa. El que fa és bo i prou, punto. És a dir, no calia fer aquesta reivindicació que encara estem fent ara. No, el que fa és bo i punto, i ja està, i se li paga igual que a tothom. És a dir, més veu més malament. El cas de la Montse Clavé, penso que sí, que intentarem fer alguna cosa, no sé si ho aconseguirem. I en aquella època la Mariel. Sí, però bueno. La Mariel va estar des del començament amb l'Andreu Martín, però feia un còmic. Perquè ella no feia el guió el feia l'Andreu Martín. Feia l'Andreu. Sí, la Montse Clavé feia còmic. Nosaltres el que buscàvem era gent que fessi acudits. Sí, no, això no es trobava, Això no es trobava. Ara sí que es troba, Bueno, ara a partir d'internet hi ha hagut una eclosió de dibuixantes. Algú segur que li ha de sonar Flavita Banana, per exemple. És molt bona, la recomanem, vull dir, una mala hòstia. Vull dir, és que a mi em recorda
moltíssim al Xumi Xúmez, però és boníssima, i n'hi ha d'altres. Ara és diferent. El Xumi Xúmez era un dels fundadors d'Hermano Lobo. I Alma Mater. Alma Mater de l'Hermano Lobo. El Hilario el que va fer és carregar-se l'Hermano Lobo perquè va agafar el Pérez i el Forges, i al final el Xumi Xúmez va tenir que entrar també amb el Por Favor. Col·labora i també té acudits molt bons al Por Favor. Clar, perquè se li van anar... Però Hermano Lobo també és una revista que mai va tirar massa. I a més, el Xumi tenia un posat pessimista, molt... I a més jo dic sempre una cosa que ja és una cosa molt interna, no? Però les revistes de Madrid funcionaven diferent que les revistes de Barcelona. Les revistes de Barcelona sempre funcionaven a la redacció. Sí. Barrabàs, Papus... I el Botifarra també. I a Madrid s'enviaven cositas. Sí. Y aleshores el Xumi decía, mira José Luis, esto no puede funcionar, porque yo solo me llaman por teléfono a la redacción y dicen, te envío una cosita. Aleshores passaven per allà, li deixaven el porter, i en realitat tant la Codorniz com el Hermano Lobo era una revista puzzle, o sigui, tenien una pila de col·laboracions i aleshores allà amb el maquetista decidien, bueno, doncs això va a la pàgina 3... Alguna vegada feien algun tema comú al final, però molt poques vegades. Enviaven cosites. Sí, i això a mi em va passar anys després amb el Forges, va llançar una revista que es deia Les Barricades, que em sembla que sortia de suplement a l'interviu, me sembla recordar més o menys. Sí, van llançar com a suplement d'interviu amb intenció de sortir després al setembre com a revista independent. I bueno, l'he de dir que el José Luis té raó, perquè jo li dic, però bueno, i allò de fer algun número sobre algun tema o treballar una mica amb equip, no. Dice, como somos buenos, ya saldrá bien. Hombre, no. Hombre, no. És molt madrileny, això. Ho sento perquè jo tenia molt bona relació amb el Forges. Hombre, no. Falta algo más. Jo només... Pel Por Favor, a més d'en Vázquez Montalbán, que és el no et sento. A més d'en Vázquez Montalbán, sí. Apunto un dels noms que m'estranya que us l'heu deixat, que és el patriarca literari que era el Tom Mercè. Sí, per suposat. Ens han deixat una sèrie de col·laboradors que pensaven recordar-vos. Absolutament. I el Ramoneda. Sí, però... El Joan Mercè tens raó, tenia Polvo d'Estrelles i tenia diverses seccions molt... Sí. Mercè és el gran novel·lista. Sí. Jo com he dit, el Por Favor va ser dels primers cops. Jo havia publicat alguna coseta al Matarratos i jo, ja dic, jo era sobretot lector d'aquest tipus de revistes. Jo quan entrava a redacció i em trobava el Peric, el Vázquez Montalbán i el Mercè, els tres, això sí, amb el vasotubo a la mano, xerrant, pensava que entrava en el paradís, no? Perquè jo era com, hòstia, aquests monstres... Era Olimpos. Sí. A més, eren els nostres germans grans. Ben recordat perquè és lògic. ens han deixat noms, el Ramoneda, que és el supervivent, la Maruja Torres i el Ramoneda serien els supervivents, Rafael Güell, estava Antonio Álvarez Solís... L'abat. Qui? Es va morir l'abat. Ara no sé per què no em recordo. No sé. Qui més havia de... El Rafael Güell, qui més me recorda? Era molt potent. L'Equipo Crónica, l'Equipo Crónica va col·laborar també. O sigui, era una revista amb un concepte de cultura molt potent. O sigui, per dir-ho d'alguna manera, el Papus era de Por Favor i de divertir-se, de fer el gamberro i divertir-se, però el Papus, però Por Favor, era una revista que intentava ser una alternativa de futur de cara al règim. És a dir, el que diu el Vázquez Montalbán és que col·laboraven des de socialistes fins a l'esquerra del SUC, diguem, en gent independent, sense una obediència partidària o partidista, però allà estaven tots ells, no? Hi havia una mena de... l'Álvarez Solís, tota aquesta gent, que havia una mena de... Tu llegies i era molt potent, i sí. No, i sobre això que Posa-t'ho més a la boca, sisplau. Entre els col·laboradors d'aquests que heu mencionat, s'ha anat alçant el cel, ara ja no.
No et preocupis, ja et recuperarem. Ja vindrà. No hi ha problema. Bueno, com és el típic pecat? Hem parlat més dels dibuixants. Digues, digues. És dir, no ho podem evitar. Volia dir que també l'Antonio Saura també havia col·laborat i després, entre els que escrivien, el meu pare, Alfonso Comín, també havia col·laborat. Hombre, hòstia. Com potser més intel·lectual que no només d'humor, no? Que també pretenia analitzar la situació no només des del punt de vista d'humor gràfic, sinó també des del punt de vista dels articles de fons, de la reflexió, de la línia editorial. No? Però ho feien des del punt de vista de l'humor, que era una... Dues coses, l'humor Clar. i la reflexió, si vols, més elaborada, no? Perquè Sí. tenia aquest equip de redacció en cap que buscava col·laboradors, jo crec que... I col·laboradores molt potents. Del top, sí. Sí, sí. I a més amb una intencionalitat Per això política. jo he parlat de que l'Hilario reuneix el Dream Team, no? Perquè si tu dius qui t'agradaria que escriguis en una revista i feies una relació i estaven a por favor. Qui t'agradaria que dibuixés a una revista? Doncs estaven a por I favor. després això, el que heu dit, no? Tenia la Núria Pompeia, que en aquell moment era l'única dona que... Sí, però era una dona també top, perquè Es va trencar molts tabús amb tota la qüestió relacionada amb la sexualitat i l'erotisme de les dones. Es va atrevir a dir coses Sí, sí. va obrir un camí cap aquí també, no? Sí, va ser no només innovadora, sinó trencadora. Jo vull recordar també una cosa que no hem parlat, que eren les entrevistes. Sí, el Papus tenia la Papus Novela, però el Por Favor tenia entrevistes, va entrevistar al González, Felipe González, a Carrillo, a Fraga... O sigui, em sembla que les entrevistes les feia el Ramoneda i eren unes entrevistes molt potents. O sigui, en aquell moment el Por Favor ja era una plataforma política. Sí. O sigui, el que passa és que a més això, tenia doncs, el Forges que es reia dels matrimonis, però també feia unes pàgines dobles en què es veia una caravana assediada pels indis i això era una metàfora de la societat espanyola. O sigui, la caravana era la democràcia avançada però assediada totalment pels indis. No? I llavors aquesta barreja el que passa és que, com hem dit abans, el problema de Por Favor és que no va poder tenir la continuïtat. Hi ha un llibre em sembla que és Editorial Crítica, la del Fontana, que està dedicada a Por Favor. És un llibre que és una antologia, i té un pròleg del Vázquez Montalbán i un epíleg del Fontana. I en el pròleg el Vázquez Montalbán explica i intenta explicar el per què les revistes d'humor funcionaven, que jo crec que és una reflexió que val la pena tenir. És a dir, perquè d'alguna manera deia... Estàvem parlant del règim que tenia gretes cada vegada més grans, no? Però d'alguna manera les revistes d'humor eren com la vàlvula d'escape, que tu puguis riure del que t'està fotent és una manera de calmar-te, de tranquil·litzar. Però què passava? Que ells cada vegada anaven més enllà. Llavors explica el Vázquez Montalbán que sentien la victòria que hem guanyat un espai de llibertat nou. Diuen coses que abans no et deixaven dir. Llavors, igual que feia el Papus i tal, llavors en aquest sentit... L'humor es dedicava a obrir aquesta esquerda, a anar clavant allà... Obria les cletxes i els anaven fent cada vegada més grans. O sigui que quan començaves a llegir la revista no esperaves que els 100 números diguessin les coses que havien i esperaves que la Núria Pompeia plantegés en la categoria que plantejava el tema de la dona, però tampoc esperaves que sortís el Carrillo entrevistat o que sortissin altres coses, no? O sigui, anaven avançant i és una mena, jo crec que és una certa metàfora del que va ser també el tema del tardofranquisme, d'anar avançant, d'anar creant espais nous de llibertat, no? I com la gent els anava creant. I a més l'humor feia una cosa que emprenyava especialment a la gent del tardofranquisme, que és que se'n fotia. Vull dir, fins aleshores no només no es podien tractar temes, sinó que el que era impensable és que tu te'n fotessis de certa gent, no? I el Por Favor el que feia era això. I això amb ells els feia sentir molt febles, molt ridículs, diguem-ne, no? Perquè els havien faltat el respecte. Ja no els respectaven. I a partir d'aquí... Una dictadura es basa que tu t'imposes i no és possible que ningú contesti la teva figura. I quan hi ha el ridícul, quasi una vegada un acudit, perquè de Franco sempre van haver-hi acudits, però que es publiquin, que i que contínuament es posi en ridícul, això afablia. És que, per exemple, havia una gent més integrista. Clar, els humoristes van inventar el terme aquell del búnquer. I a partir d'aquí, d'aquesta construcció absolutament irreductible de ciment que no es pot moure ni tal, es van fer milers de dibuixos i ells eren el búnquer i se'ls feia un objecte
ridícul, no? Hem vist abans un dibuix del Cesc que es veia un búnquer amb dents, no? No, és l'abans. Vull dir, del búnquer es van fer... Es van fer molt... Però és que el Cesc era meravella. Clar, era el poeta. És el búnquer que té les dents i que vol menjar. Bueno, clar, és que... Aquesta metàfora és... Absoluta. Ells, l'única arma que tenien és denunciar-nos, provocant-nos judicis. És dir, realment el Papus no parava de tindre judicis també, i per suposat, com que donava diners, l'empresa pagava. És dir, i per això s'aguantava, si no ens haguessin tancat. A veure, abans es deia el tema de què pagaven. O sigui, si hi ha revistes i es fan moltes revistes és perquè es venen, perquè hi ha una demanda. Sí. Llavors es Perquè feien tirades altíssimes, per això, perquè hi havia una demanda. La societat necessitava que algú... Un dia l'Ivan va dir una frase i em vaig quedar, diu, mira, JL, si esto es muy fácil. La gente lo que quiere es verte en el cable de equilibrio y ver si te la pegas o no. Vull dir, la gente quiere verte hacer algo que ellos no se atreven a hacer o no pueden hacer, pero que lo hagan otros les sirve de teràpia col·lectiva. No? I aquesta explicació em semblava era una mica els humoristes del Por Favor i de la resta de les revistes de la transició. Estaven fent una cosa que no es podia fer, però que la gent admirava i que la gent necessitava que algú ho fes, perquè significava que això s'estava acabant. Era la capacitat d'identificació, això és molt important. A veure, el Cesc, aquests acudits, és la síntesi que té el Cesc. O sigui, la barraca amb la televisió, que és el símbol del tardofranquisme. La caseta, la segona residència, que a vegades només consistia en poder-te comprar un terreno. Aquest és la llibertat, i com la llibertat, diguem, acaba, des del punt de vista franquista, acabes amb un o altre, però sempre el mateix. A més, s'ha de dir tècnicament que al Cesc pobre li va tocar aquests dibuixos de 3/4 de pàgina que no són tan fàcils de resoldre. El que passa és que ell tenia aquesta perspectiva André François que et permet aplanar tot, però no era tan fàcil. Recordo que en una d'aquestes, em sembla que era Por Favor, quan la tancaven, després sortia dalt una frase que deia: muchas gracias, jardinero, por el gusto que has tenido. Tantas chicas en el corro y a mí sola me has cogido. Això és fotre-s'hi de la gent que t'estava perseguint i això els hi feia sentir ridículs. I parlant del tema de la redacció, al final de l'article del pròleg del Vázquez Montalbán va dir, fueron las mejores tardes de nuestra vida. Ell ho escriu així, y recuerda con Maruja Torres con un vaso de whisky bailando y los demás allí. Feien humor, però perquè l'humor representava una forma de viure diferent. Sí, ells ho estaven passant molt bé. Perquè a més tu te diverties fent-ho. Perquè se divertien i perquè tenien una forma de viure en aquell moment. No era Maruja, per exemple, és que era una gamberra, s'ho passava d'allò més bé. Sí. Aquí ha sortit un senyor que el Máximo era el més abstracte, no? I en aquest cas el búnquer que va cap a la Moncloa, però el Martín Morales també va col·laborar. Molt. Tenia més una... La majoria d'aquestos participaven a més en premsa diària. I aquest senyor després era un altre moment, vull dir, l'humor ocupava molts espais. I el Guillem ha sortit abans, també va col·laborar, feia pàgines... El Guillem feia unes tires, no sé si era el... Guillem feia pàgines. No, i tires també als diaris. Diaris, no, però dic el Por Favor. El Por Favor, no ho recordo. Exacte, feia una pàgina que era com una mena de sàtira. Aquest senyor va fer després el Jueves una sèrie que es deia Martínez del Facha, Esquim. Aquest Esquim, sí. I ara podem parlar també, el Por Favor va tenir més, per dir d'alguna manera, una vessant internacional més potent que altres revistes, més que Papus. Aquest és un senyor que a Alfons i a mi ens agrada molt, que es diu Fontana Rosa. És una meravella. Entre altres coses, el Peric era un expert. El Peric havia arribat a fer en premsa una secció
que tractava cada setmana un dibuixant internacional. Sí, no, I on t'ho feia, te'n recordes? On publicava? Pues a la Soli o algun puesto d'aquests que va començar. Sí. Ell promocionava altres autors, eh? Sí. Ell va començar fent una secció amb l'Oli i el Turnes i després tenia una pàgina final que et presentava un dibuixant de Brasil i era molt expert, ell en sabia molt. Ell sabia molt, sí. Fontana Arbosa era un dibuixant perquè s'ha mort argentí. Molt bo, s'ha publicat aquí poc, però és molt bo. Aquest és un altre autor molt especial. Pot ser Caloi? Argentí, però vivia en París. Argentí que vivia en París. I és un humor argentí-francès molt... Copi. No és massa conegut aquí. No, en aquells anys era molt conegut a nivell... Sí, i a França sí. I a França era molt conegut. Digues? Aquí. Podria ser. Triunfo. Jo diria que podria ser que sí, eh? Triunfo va ser la revista que va publicar el Pfeiffer, va publicar la Núria Pompeia, va publicar el Soro, va publicar Vázquez Montalbán, no sé, publicava Sisto Cámara. Però d'humor gràfic tenia molt, no sé qui feia, el que s'encarregava, però seleccionava molt bé, i va tenir també molt potents. I el Vázquez Montalbán que va col·laborar amb molts pseudònims, com el Vázquez Montalbán, com el Sisto Cámara. També feia el d'Esports, que no recordo com signava el d'Esports, que també signava. I a vegades firma no sé què de l'Empecinado, no sé. I l'Empecinado també. Manolo Quinto l'Empecinado. Però és que el Vázquez Montalbán era un treballador. Jo vaig coincidir una època que vaig substituir el Peric i li vaig veure la secció primera del Por Favor, era Eventos Constitucionarios que acontecen en la Rúa, que eren 6 o 7 pàgines, i ell arribava el dilluns amb uns fulls així mig notats, s'ho posava aquí amb la màquina i escrivint amb 2 dits, en cap de 2 hores havia fet les 5 o 6 pàgines. Hi ha una anècdota, hi ha un moment determinat, no sé si és a Triunfo o no sé on, recordeu que en aquella època no existien els ordinadors, ¿vale? Llavors, com que ell tenia un cervell privilegiat, per no anar perdent temps i canviar, tenia 4 màquines d'escriure, i llavors, amb una feia l'article del diari, amb una altra feia l'article del Por Favor, amb una altra feia no sé què, perquè és que produïa molt. Avui en dia amb l'ordinador això no es faria, però el divertit era veure que tenia 4 màquines d'escriure, i en les 4, quan se li acudia una cosa, es posava. No, era un cervell, era una cosa impressionant. Sí, a més, una lucidesa, és que escrivia molt bé i a més, no és que escrivia molt bé, que el que escrivia era una enveja total per la gent que ens agrada escriure. També va col·laborar al Por Favor, un senyor, coneixeu aquest senyor? Aquest? Quino. El Quino. El Quino, a part de Mafalda, les pàgines d'humor de Quino són molt, molt, molt bones. Per mi encara millor que Mafalda, però bueno, el Quino era meravellós, sí. I el que està al seu costat és el Wolinski. El Wolinski, el que deies que van matar... Que va matar el Charlie Hebdo. El Wolinski vaig tindre oportunitat de conèixer a França i realment és una generació més gran que jo, suposo que hauria de tindre 10 anys, i seguia en plena forma. Jo crec que quan el maten tenia 85 anys. Sí, és possible. Sí, és possible. I amb la il·lusió de sempre, vull dir que... Suposo que els que ens dediquem a això de l'humor, a part que ens agradi, jo crec que ens relaxa. Jo diria que hi ha una mena d'autoteràpia. És una teràpia, no? Sí, no sé com explicar-ho. És a dir, moltes vegades per no amargar-te, la realitat a vegades és tan imbècil i tan crua que jo crec que a vegades fem humor com a teràpia. És la meva opinió. El Sempe, otro genio, por Dios. Oh, sí, el Sempe. Mare de Déu, el Sempe. Jo soc molt fan. Per això dic. Però a mi el Sempe me'l descobreix el Peric. El Peric, jo no el coneixia. El Peric em diu, coneixes aquest home? Hòstia, que bo. I vaig estar a la llibreria francesa, que estava aleshores al Passeig de Gràcia, i allà tenen llibres. La llibreria francesa era un refugi per molta gent que estàvem esperant que arribés material. Jo crec que la diferència que hi havia entre l'escola d'humor gràfic a Barcelona i Madrid era geogràfic. La influència francesa. La gent d'aquí agafava els 600 que hem vist allà
i s'anaven a Perpinyà. I allà veien alguna pel·lículeta d'aquestes eròtiques i aquestes coses, però sobretot compraven llibres i revistes. Jo encara recordo haver anat a Perpinyà a comprar. I en canvi a Madrid anar a Irún era bastant més complicat. I aleshores l'escola, fins i tot de dibuixants de Madrid, és molt, molt, molt autòctona, en el sentit de que de Máximo a Forges, a Mingote o a Chumi són... cadascú és fill del seu pare i de la seva mare. Que no vol dir que siguin dolents, No, al contrari. No, per nada. Però és una altra història. Però Chumi a qui s'assembla? No hi ha cap dibuixant al món que faci el que fa el Chumi. Que jo sàpiga, no. Ni el Martín Morales, ni el Forges. Ni el Forges. Forges és un dibuixant molt limitat, però que el tio troba una estètica, adapta la seva limitació a una estètica que resulta ser fantàstica. Tu veus un dibuix del Forges a 100 metres, cosa que no poden dir. Una vegada estàvem signant en una llibreria i es va oblidar de signar. I anava amb una secretària. I escolta... Va tenir secretària sempre, Glòria. Tenia una... Sí. I diu, t'has oblidat de signar. Dice, ¿tú creus que yo necesito signar? Cabronazo. Jo a l'Antonio li prenia molt al pèl, perquè era molt madrileny. Antonio Fraguas. L'Antonio Fraguas Forges. Y sempre m'amenaçava, bueno, yo José Luis, que sepas que estamos preparando una revista y no, me sabe mal por el jueves, pero en fin, es que estamos ya, lo tenemos, un editor, no sé qué, de mi Antonio. Ya te lo he dicho varias veces, no vais a hacer una revista en vuestra puta vida. Hombre, no me digas esto, no me digas esto. Digo, mira, el problema es que vosotros tenéis que estar todos los días meneando el rabo en presentaciones, conferencias, no sé qué, premios. En cambio aquí en Barcelona, como somos unos pringados, vamos cada día a la redacción de 9 a 7, cada día, lunes, martes, y entonces nosotros podemos hacer revista y vosotros no. Ja, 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 qué graciosos sois los catalanes, pero no lo hicieron. De hecho, las barricadas, que me dijo, hombre, ahora sí que sí, ahora sí que sí. Dije, mira, y vino a verme, el director era Agustín Valladolid, que era el director de Interview. No me recuerdo. Y me vino a ver, bueno, José Luis, no, me ha dicho Antonio que vamos a hacer una revista, no, que lo sepas, porque no sé qué. Dije, a ver si la podéis hacer, porque nunca la habéis hecho. Sí, hombre, pues tenemos a Vázquez Montalbán, a Maruja Torres, a no sé qué. Tal, muy bien. Eso era al juny, es va presentar la revista. Al final del juliol em truca, oye, José Luis, perdona, es que tengo un problema, dime. Se van todos de vacaciones. Digo, claro, es que en Madrid del 1 al 31 de agosto se van de vacaciones. Joder, ¿y vosotros cómo lo hacéis? Digo, coño, pues como en todas las redes, como haces tu interview, haciendo turnos, unos se van en junio, otros se van en julio. O a veces adelantando el material. Els dibuixants de Madrid, de l'1 al 31 d'agost, al Gallego i Rei, al Idigo Sipachi, al Fort, tothom s'anava. L'únic que publicava era Mingote, però perquè feia els dibuixos allà a Marbella. Van durar uns pocs mesos. Sí, va tancar i van tancar. Va tancar al setembre. Clar, és que no. Me sembla que ens van pagar, oi, Xavi, al final? Sí, pagar ens pagaven, Sí. Ojo, És un detall. Sí, no pagaven malament. Va haver-hi un, que és el Ramon, que aquest copiava una mica el Xumi. Però era bo. El Ramón, hi ha una portada del Hermano Lobo que continúa nosotros o el caos. Que además todo el mundo piensa que es de Chumi. Exacto, el caos, dice, el caos también somos nosotros. Ahí dice, sale un tío al balcón, dice, vamos a ver, dice, ¿qué queréis? ¿O nosotros o el caos? Y todos, el caos, dice, es igual, también somos nosotros. Cabronazo. Això s'ha copiat. Aquest publicava a la premsa de l'Heraldo i és bastant de dretes ara. No ho sé, s'ha copiat fins i tot al programa nostre estrella d'humor, amb el Polònia. És a dir, aquest gags encara ara, després de 30 anys o més, 30 i 50, encara ara el copien. Era bueno el punyetero. Aquest ha quedat per la història i de tant en tant torna algú que descobreix descobreixen el petroli.
Però aleshores posen aquesta portada, creo que de Chumi Chúmez. Sí, perquè s'hi assembla el dibuix. Escolta, el tema dels directors, havia directors que figuraven perquè havien de tenir un títol com a periodista, no? Ah, sí. El director del Por favor era Eduardo Arce, que era un senyor que no pintava res, però que quan hi havia un problema al jutjat el trucaven amb ell, clar. Amb la qual el sou, diguem-ne, li entrava per això. Justificava per Sí. Nosaltres al Jueves durant molts anys vam tenir també directors d'aquests periodistes que l'únic problema que tenien és que ells havien d'anar primer al jutjat. Sí. I a Botifarra ens passava igual. Doncs, en aquests temps jo no tenia carnet de periodista i teníem de posar un periodista que a vegades ni s'enterava del que fèiem, que una vegada ens van fotre un puro per l'església i el pobre Ivan Tubau, que era el director, que pobre, no venia ni a les reunions. És dir, li van demanar, doncs, es dedicava a la docència i li demanaven 4 anys d'inhabilitació, imagina't, una mica el que deia. Però bueno, en fi, ens vam salvar. Afortunadament aquella vegada ens van salvar. Bueno, ja estem a punt de tancar. Sí, estem a punt de tancar la barraca. Per preguntar, comentar... Així que si algú vol preguntar alguna cosa, que insista. Posa't el micro, que no et sentim. Ara he recordat que l'Ivà, que l'heu citat profusament i ho mereix molt, és dels pocs, dels grans professionals que tots plegats contempleu tot el friso, que sense jo conèixer que vingués de Puritan i tot allò del Nasty de Plàstic, del còmic underground, tenia un punt d'allò que deia el Segarra, de trencat, que era boníssim. Sí. Parlant amb el seu company, que a vegades firmaven inclús a l'Òscar, Òscar Ivà, sí. Òscar Ivà, l'Ivà era seu. Sí. Era increïblement políticament incorrecte, afortunadament. I personalment era un personatge molt curiós. Curiós en el bon sentit de la paraula. Jo és que soc molt, molt, molt fan de l'Ivà. Us explicaré un parell d'anècdotes. Una, a l'Ivà el condemnen en Consell de Guerra. O sigui, nosaltres anàvem sempre ja al jutjat. No, a l'Ivà el condemnen en Consell de Guerra. I per una historieta que havia fet de militars, i això... Era per als guàrdies civils? No, això va ser ja el Jueves, el guàrdia civil. José Luis, però segur arriben a tindre el Consell de Guerra o li fan un procés militar? És diferent, eh? No, li van fer un procés militar i li condemnen a arresto domiciliari. Això també em va passar a mi, però no van arribar al Consell de Guerra, afortunadament. No, ell va tenir un Consell de Guerra, em va dir, el condemnen a arresto domiciliario i li posen un soldat a la porta. Clar, no pot sortir de casa. El tio deixa que el pobre xaval aquell que estava tot el dia al replà de l'escala 48 hores i al tercer dia li diu, escolta, tu mateix, tens la teva obligació, però jo et dic, si tu entres, seus al sofà i veus la tele, també m'estàs vigilant. El xaval que estava fins als collons d'estar allà dret a l'escala li diu, hòstia, doncs potser sí. Diu, i a la setmana següent ja anàvem totes les tardes al cinema. Home, almenys estava vigilat. Vigilat estava. Anava al cinema amb un soldat, vestit de soldat. I la segona anècdota, que això soc un testimoni, l'Ivà no va pagar impostos mai. Bueno, sí, això... Clar, jo no sé... Nosaltres li pagàvem allà el Jueves i li pagàvem molt perquè el tio guanyava molts calés, però quan el comptable li feia les factures perquè ell no les feia, i quan li donaven la factura i els diners, el xec, agafava la factura i deia un refrán d'aquests de Lenin, com deia, las cadenas de los obreros haremos los cañones, acabará con la burguesía, ras, ras, ras. Hostia, yo le dije, hostia, Ramón, que mira, que esto es una revista de humor, pero nosotros declaramos todos los meses lo que ingresa. Pero tú no recibes cartas de Hacienda cada día, pero además que me van a fusilar al amanecer. Y, hostia, tío, ¿y cómo lo hace? Dice, no hay nada a mi nombre. ¿Cómo? Dice, sí. I és veritat. O sigui, si no tens res a nom teu, Hisenda no pot fer res. Hòstia, tio, i què fas amb els calés que... Llavors em va explicar què feia i no ho puc explicar, això. Però ell no tenia res al seu nom
cada dia rebia unes cartes d'Hisenda que l'afusellaven de bon matí, diguem-ne, i jo per mi és l'únic personatge que jo he conegut que no ha pagat un impost a la seva puta vida. S'ha de dir que quan va morir la seva vídua va tenir molta amistat amb els senyors d'Hisenda i va estar anys i panys fins que ho va resoldre. La seva vídua se'n recorda molt de... Però ell no va pagar. No l'ha oblidat mai, el seu marit, no. Volia fer una pregunta. Quina relació vau tenir vosaltres amb el Víbora? Érem col·legues. D'admiració. Érem col·legues, és dir, eren mons diferents. És dir, alguns generacionalment érem de la mateixa quinta i teníem bona relació. És dir, però eren mons una mica diferents, Vull dir, no... Però s'interconnectaven perquè el Max, per exemple, va fer la primera portada de Botifarra, que Max era una... Sí. Sí, ells, a vegades en algun estudi es parla d'Underground i es parla del que va ser després el Víbora i es parla també de Botifarra. De fet, alguns participaven en revistes d'humor que nosaltres fèiem, però no eren la majoria, eren sobretot el Gallardo i el Max. El Vallès va publicar també... Nosaltres també, alguna vegada, sí, és veritat, tens raó. Va publicar alguna cosa. Havia bon rotllo. O sigui, eren vasos comunicants que havia. Sí. Hi ha un, parlant del Víbora, i que recomano molt, que és Espanya una grande i libre, que ho va fer, el guió era el de l'Ibà, perdó, del Víbora de l'Ibà, parlant del guió de l'Ibà i el dibuix era el del Carlos Jiménez. I jo crec que és un dels millors testimonis, perquè a més es feia en aquell moment el tema de la transició. Això es feia al Papus. Al Papus. Sí, era boníssim. Ho recomanem, és dir... El Víbora tenia un ecosistema molt particular de gent que vivia ja molt a la redacció. El Víbora va funcionar perquè havia una sèrie de gent que s'entenia molt bé i que en aquell moment representava una forma de veure la vida. Sí, i de viure. I va tirar endavant. I de viure, vull dir, allò era una comuna hippie. Bueno, més o menys. Els primers dies sí. Però vam fer una revista... Vam fer una revista que va funcionar molt bé i després ja quan entre problemes d'uns i altres va baixar, però als primers moments era molt espontani perquè era un grup de gent que s'entenia. En realitat el Berenguer va tenir la sort de trobar-se'l. Que era una mica també el cas del Matarratos aquest de principis dels 70, que hi havia una colla de tios que eren molt amics i feien la revista a la nit de tancament, es tancaven allà amb una quantitat possible d'alcohol i substàncies estupefacientes i feien la revista al llarg de la nit. I si arribaves al matí a entregar, deies, hòstia, per aquí què ha passat? Tot ampolles per allà, una cosa. Però era una colla de tios que s'ho passaven bé. En la segona època sí. Al principi ho portava el Conti, que era un dibuixant que no sé si algú se'n recordarà, que dibuixava el Pulgarcito, un personatge que es deia Carioco. El loco Carioco. Aquest no era el propietari, era el director de Matarratos, que allò sí que és la prehistòria, estem parlant del 71, 72, 73. I aquell senyor va ser una bona persona pels dibuixants, perquè ens va donar canxa a molta gent que començaven, però es va jubilar. I quan es va jubilar, llavors va agafar el poder un tal Tom, que després fundaria el Jueves, i el Tom sí que és una mica el que deia el José Luis, és dir, però no creieu, teníem una certa organització perquè vam començar a fer números monogràfics, és dir, fins llavors el Matarratos, una mica en plan madrileño, tothom arribava i portava alguna cosa. No, a partir d'aquell moment de la nostra generació, que després farien altres coses, van començar a fer temes monogràfics. I sí, es va notar. I bueno, suposo que eren massa avançats. Aquell editor, que era un tal Arman, no va saber aprofitar el que tenia entre les mans. Perquè aquell hagués pogut fer avant letre un Jueves, per exemple. Sí. Hagués pogut fer-ho, però no ho va saber aprofitar i la gent se va anar allà al lloc on els hi pagaven més bé. S'ha de dir que era una època que tampoc tenia massa importància la supervivència de la revista perquè s'acabava una però tenies puesto una altra. Vull dir, hi havia moltes i t'emprenyaves amb uns o no et pagaven suficient o no sé què, o no volien comptar amb tu i anaves a una altra. Vull dir, i a més tothom era molt jove i molt... Pues no passa res, no? Companys, alguna cosa més? Si no, tanquem la barraca. Vinga, va, ànimo. Jo
m'ho trobaré, que abans que havíeu dit que hi havia un dibuix d'una monja fer-se una palla amb un... Això ara Angústies de la cruz. Ara seria del tot impossible, jo crec, no? No es podria. Ara és més autocensura. Hi ha moltes coses que no es podrien fer, aquesta és una altra. Perquè el políticament incorrecte, que és una plaga que estem patint els autors, jo entenc que les coses de tipus masclistes tenien de depurar, però és que ara no es pot dir res. És que qualsevol cosa ofens el col·lectiu dels que els hi falta el dit menyique. És que si no s'ofendran els que no sé què. I arriba un moment que en alguns moments estàs pitjor que quan hi havia aquell règim. És a dir, estem equivocats perquè, a més, curiosament, els més neopuritans són els que es diuen d'esquerres d'ara, amb la qual jo penso que hi ha un problema equivocat. És un fenomen que en temps del por favor, si ens ho haguessin explicat, no ens ho haguessin cregut. Sí, és dir, és una cosa que no ens ho expliquem, però sí, l'esquerra ara és això, és la majoria neopuritana. I clar, home, per favor, no. És el que dèiem, algunes coses ara ens les censuraria el director. Si es que existessin revistes, diria, ui, por Dios, ¿dónde vas? Que se nos enojarán los que les falta el dedo meñique, oi, no. Una dels secrets o dels motius perquè el Charlie Hebdo encara sobreviu és perquè és una revista feta per un grup de gent que són amics o molt... i que no depèn ni de cap editor, perquè s'ho fan ells mateixos, ni de cap publicitat. I aleshores ells fonamental, o sigui, per principi fan el que els hi rota, i cada número hi ha gent que s'ofèn i que escriuen i que els hi denuncien i que els hi posen a parir, però com que depenen d'ells mateixos es poden permetre el luxe de dir no, escolti, si no li agrada no ho compri, que no m'expliqui històries. Sí, a veure, una qüestió de la Cruz, hi ha la Fundació d'Abogados Cristianos que evidentment no ho faria. Mongolia, que és una revista canyera, és dir, estan amargats. Bueno, han passat a la contraofensiva i han fet una denúncia contra la Fundació. Això és el que s'ha de fer. Això és humor. Claro, és dir, no pot ser, vull dir, la veritat és que Mongolia també ha arribat bastant lluny. Sí, aquí ja entraríem en un debat que és molt tard, que és el de l'ofensa. I és un debat que... un altre dia. Perquè ara sí que ja són gairebé les 8. Quasi són les 8. Bueno, us donem les gràcies per estar, aguantar i participar. Gràcies per venir.